Bé, bon dia a tothom. Intentaré explicar una mica la meva història. Crec que l'any passat vaig acabar la temporada un pèl decepcionat. Vaig patir dues decepcions col·lectives i personals molt grans, potser les pitjors de la meva carrera a nivell personal. Quan em veig a l'últim partit de Lliga a la banqueta, no em sento útil en el Barça, no ho havia passat en els últims anys. Després em passa pràcticament el mateix a la selecció i és quan decideixo, i ara veig que precipitadament, dir-li al club que potser és millor abandonar aquesta etapa com a jugador i començar-ne una de nova. Me n'he anat de vacances, hem tingut converses sobretot amb l'àrea esportiva, amb l'Andoni i el Luis Enrique, i m'han convençut, m'han fet veure que encara puc ser important i útil i competitiu aquí al club. Agrair-li en tot moment al club la seva espera, la seva paciència, ho hem consensuat tot i ho hem fet de manera conjunta qualsevol detall o qualsevol pas que hem anat fent durant l'estiu, i en aquest sentit ara estic en un estat d'ànim millor, ja no estic tan decepcionat, ho veig d'una altra manera, segueixo sent competitiu com tu dius, però vull que entengui la gent que vaig patir dues decepcions personals bastant fortes a la meva carrera i creia que la meva etapa havia acabat. És per això que vaig decidir i vaig enviar molts missatges a la meva gent, a nivell personal, a la família, als amics, els més propers a la meva persona, i per això aquella decisió que ara veig que ha sigut precipitada. Crec que segueixo sent competitiu, puc seguir sent útil, estic motivat. El fet de parlar també amb el Luis Enrique m'ha canviat moltíssim la meva mentalitat. Jo crec que és la persona clau en què continuï, en què segueixi el club, i la veritat que m'ha fet veure que encara puc ser útil i important en el grup. Deixar clar que la decisió és purament esportiva. He llegit o he sentit o que s'ha especulat que la decisió ha sigut econòmica o que ha sigut per falta d'alternatives a marxar. No és cert. En tot cas, he tingut sempre alternatives per marxar i no ha sigut mai un problema econòmic, ha sigut purament esportiu, i en aquest sentit ningú de l'àrea esportiva m'ha dit que tindré un rol diferent o secundari en aquest cas, com també he sentit o he llegit. No, Luis Enrique em parla molt clar, em diu que començo de zero com tots els jugadors i que li he de demostrar als entrenaments i als partits que puc ser útil i competitiu, res més. M'agrada sentir el Luis, que tinc una bona relació de fa molts anys, vam ser companys, i m'agrada el que veig, tinc bones vibracions amb ell. Quan parlo per primera vegada, hem parlat 3 o 4 vegades durant l'estiu, i en aquest sentit m'agrada, tinc bones sensacions, estic sent competitiu. La pena ara que he tingut molèsties una mica al soli, però crec que he començat bé la pretemporada, començo amb força, començo amb il·lusió, i sobretot destacar la persona del Luis Enrique per sobre de tot, que m'ha convençut, que m'ha fet veure que encara puc ser útil i important, i en aquest sentit a tope anar sumant, i ningú m'ha dit, ja et dic, que tindré un rol diferent o secundari. No, depèn una mica del que demostri els entrenaments i els partits.